jo sóc la Eva I jo sóc la Fàtima. No, inútil. Jo sóc la Eva i tu ets la Fàtima. I com anàvem dient, jo sóc la Fàtima i ella és la Eva i avui us farem un tutorial. De la por a parlar davant del públic. La por a parlar en públic és algo que li passa a tothom o que li ha passat i és algo que passa freqüentment. Vale. Hasta les persones que creus que tenen més inseguretat en si mateixes els hi pot haver passat. Perfectament. Inclús a nosaltres ens costa molt parlar en públic perquè és que et fiques nerviosa davant de tanta gent. I per aquest tipus de coses us ensenyarem Tutorial. uns passos per fotre-se avui. Avui exposaré El primer pas és no ficar-te d'esquena al públic, ja que el que fas és mostrar mala educació i et fiques encara més nerviós. I amb això el que vull jo explicar és que la guerra de Napoleó va ser el 2044. Un altre moment molt clar per donar a saber que estàs nerviós o tens por a parlar al públic és el moviment de les mans. Dones a saber als que estàs parlant que estàs incòmode o que estàs nerviós parlant amb ells. Un dels punts clars per superar aquesta por és intentar deixar-te més i no moure tant les mans. Un altre dels consells és que un dia abans o dies abans et preparis la presentació davant dels teus familiars, d'un mirall, d'una càmera, i així el que faràs és veure els teus punts febles i millorar. Sí, i el dia de la presentació així podràs estar més segur de tu mateix. Aquí podeu veure'm exposant que em moc massa i que sembla que estigui ballant, doncs això em passa a totes les exposicions. Res més que afegir. Una altra anècdota és nosaltres ens ho preparem bé tot a casa i a l'hora d'exposar te tires enrere, se t'oblida tot i tens ganes de morir-te. Bueno, això li passa a bastanta gent també, o sigui que no sé. I recorda que això no només et passa a tu, em passa a mi, a ella, a ells, etc etc. Sí, i que no tens que ficar nerviós perquè és algo totalment normal i sol fa falta practicar-ho. I controlar-ho. I ja podràs exposar davant de classe. Pum! Ui! I recorda que això no només et passa a tu, em passa a mi, a ella, a ell, a ella, a nosaltres, a vosaltres. A què vais? Tu vas? Que inclús ens passa a nosaltres que ho intentem Treballar, però ens costa.